Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança, d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança, i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la meva barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem 4, serem 5, i els nostres ulls estels esparsos. Oblidaran tots els confins. Partim pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estàndard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada, serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada, juntes farem nostra la nit.